Sí, gràcies. El 2007 vam denunciar que el cost del bloc de l'alcalde ascendia a 262.000 euros. El 2008 aquest cost s'ha incrementat un 20% i ascendeix ja a 315.000 euros, 1.000 euros al dia. Considera raonable l'alcalde aquesta despesa pel manteniment del seu bloc? Respon el tinent d'alcalde García Bragado. Com vostè sap, la despesa a la que fa referència no pertany exclusivament al bloc Barcelona, sinó que forma part del conjunt de les despeses destinades al manteniment i creació de continguts de tots els projectes interactius que posa en marxa la web bcn.cat. El bloc Barcelona forma part del projecte de foment de la participació prevista precisament des de la web municipal. Els recursos que l'Ajuntament destina al manteniment i creació de continguts de projectes interactius, amb càrrec a la xifra que vostè ha assenyalat, és un equip de 6 persones distribuïts en diferents horaris de dilluns a diumenge. Part d'aquests recursos són del propi bloc Barcelona, altres es destinen també a altres iniciatives, com per exemple el foment de la participació en el projecte de remodelació de l'Avinguda Diagonal o d'altres projectes de ciutat, com va ser en el seu moment el Pla d'Actuació Municipal. Senyora Requesens. Veig, senyor alcalde, és que no se'ls cau la cara de vergonya. És que jo no puc entendre que vostès avui diguin aquí que això no és cert. Senyor García Bragado, això no és cert. Al bloc, vostès li diuen diari compartit entre l'alcalde i tu. I és una pura propaganda, màquina de propaganda i autobombo personal. Això sí, pagat amb recursos públics. Fa molt poc, un reconegut periodista deia un espai publicitari descarat sense pudor a major glòria de l'alcalde. Un bloc és una eina de proximitat, personal, transparent, autenticitat, credibilitat. Res de tot això hi ha en el bloc de l'alcalde. Vostè ara ho acaba de justificar. 6 persones per fer el manteniment d'aquest bloc. No és veritat que això serveixi per un canal de participació. Tot això no és veritat, però si ho tenim per escrit amb una resposta als comptes on vostès justifiquen aquest cost perquè dedicats a mantenir aquest bloc de l'alcalde hi ha 6 persones. Vostès diuen d'aquest bloc que es pretén convertir en un àgora del segle XXI. Començareu una conversa que s'apuntarà molta gent, fins i tot s'hi apuntarà l'alcalde. Explica el que més t'agrada, aquell lloc que critiques, allò que és teus suggeriments, aquest bloc és teu, utilitza. Sap, senyor alcalde, quantes persones li deixen missatges cada dia en el seu bloc? S'ha preocupat de mirar-ho? Doncs miri, com l'acudit, una o ninguna. Nosaltres hem tingut l'oportunitat d'entrar i veure diàriament quantes persones i és una o ninguna. Això sí, és un blog que s'actualitza penjant vídeos perquè tenen unes persones contractades també que van pel carrer amb unes motxilles i uns vídeos i van entrevistant a les persones. I sap l'únic debat generat amb aquest blog al voltant d'aquests vídeos, l'únic xat generat ha sigut al voltant d'aquest cost. Uns blocaires que critiquen aquest cost, que titllen aquest cost de cara dura, de barran, de manca de respecte en temps de crisi, d'inacceptable, de poc ètic, de propaganda gratuïta, de farts i avorrits de la política, de cost desproporcional, de malbaratament de recursos públics. I això no ho diu Convergència i Unió, ho diuen els blocaires que, per cert, esperen la seva resposta. Això ens fa mal a la política. Hi ha un blocaire que diu vostès demanen perdó per l'abstenció que va haver per les eleccions europees. I no és que siguem tontos, és que quan surten xifres com aquestes, els ciutadans el que fan és continuar estant farts de la política. 1.000 euros al dia és aberrant. I vostè, senyor alcalde, amb el seu silenci el que fa és permetre-ho. L'any passat el senyor García Bragado deia que reflexionarien al voltant d'aquest cost. Ja veig com han reflexionat per tirar-lo a l'alça. Per dignitat, retirin aquest bloc i utilitzin aquests recursos a despesa social. Respon el tinent d'alcalde. Senyora Requesens, qui intoxica és vostè i el seu grup amb aquesta qüestió perquè no li agrada i perquè agafa les xifres com més li interessa. Aquesta és la realitat. És a dir, el projecte de foment de la participació forma part de les iniciatives empreses per la web Barcelona, un web que té un pressupost, el bcn.cat, de 1,9 milions d'euros l'any i que rep cada dia 100.000 visites. El blog Barcelona rep 23.000 visites cada mes que fan les seves aportacions. Existeix un web de l'alcalde, no un blog, sinó un web de l'alcalde que té uns costos de manteniment de 2.150 euros mensuals i que representa l'1,2% del total de la web bcn.cat. Són vostès qui generen aquests rumors i qui generen aquesta intoxicació.